L'actriu Teresa Lozano ha guanyat enguany el Premi Narcís, que dona l'Associació d'Actors i Actrius Professionals Valencians. Es tracta del reconeixement a una trajectòria llarguíssima i exemplar en el món de la interpretació, tant a dalt dels escenaris com en la seva tasca en favor del teatre i per la defensa dels drets dels actors. De fet, ahir es complien també els 20 anys de l'associació que la mateixa Teresa va fundar. Teresa podia haver sigut premiada ja fa molts anys. La seva trajectòria és impressionant. Crec que és la mostra de moltes trajectòries d'actors i actrius professionals valencians que no són coneguts per al gran públic ací a València, però que han desenvolupat la seva carrera, pues en el cas de Teresa, en el lliure, ací mateix, en Madrid, en la televisió, en el cinema. Molt especialment enguany és per a Teresa, perquè complim 20 anys i Teresa és fundadora de l'associació, és una de les persones que va moure els actors i actrius d'aleshores, de fa 20 anys, per a que se formara aquesta associació. Primer, estic molt contenta perquè m'ha coincidit amb el 20 aniversari de la creació de l'associació d'actors, que jo vaig ser la primera presidenta, i això és per mi un doble regal, perquè per un costat recorde tot aquell temps, per altre costat és el Narcís, que jo penso que és un premi molt afectiu, que dona a la família del teatre i que demostra l'afecte que tenen, perquè portes molt de temps treballant i són molts anys de relació i de companyerisme. Me'l donen els companys. El teatre per se diu moltes coses, té un punt polític important perquè parla de moltes coses. I també, a part, fora de l'escenari, doncs també implicar-se en moltes coses, que en moltes reivindicacions que hi ha en la societat. Trobo que es pot fer perquè tens una plataforma que potser no té tothom. Jo penso que les administracions s'han d'implicar més, han de trobar una manera més sistemàtica de fer la faena, perquè es puga crear un públic i perquè la professió d'aquí puga créixer i puga tindre una continuïtat en la seva feina, perquè és la manera de dependre i de créixer professionalment i d'enriquir el teatre a València, perquè el que és matèria prima hi ha una barbaritat. L'actriu va pujar als escenaris en ple franquisme i des de llavors ha interpretat des dels clàssics fins a les obres més crítiques i contemporànies. Tot i la seva experiència, reconeix que encara li queden coses per fer a escena, però preferís parlar del que més li ha agradat. Fa molts anys vaig fer aquí, a la Sala Escalante, un monòleg que es deia Doña Margarita, que era una mestra i que era el poder. Recordo aquell monòleg com una, amb molta satisfacció, perquè m'ho vaig passar molt bé, perquè deia moltes barbaritats, que en aquell moment em semblaven tremendes, i que pense que totes han anat complint, perquè la qüestió del poder ha sigut tan forta per tot arreu que totes aquestes coses que semblaven increïbles i que era una mena de paròdia, doncs han passat. Lozano també ha treballat en cinema i televisió i el mes que ve estrena al Teatre Lliure de Barcelona La casa de Bernarda Alba, on interpreta a la mare del protagonista.